sí, ja ho crec. És una jornada, jo crec, imprescindible, sobretot per això, per a la reflexió, per a aportar idees, per a posar ferramentes damunt de la taula que ajuden a tots aquells que tinguen alguna idea i aquest ànim d'emprendre, de generar o crear una empresa, doncs ho puguen fer, no? I jo estic content perquè estem donant una visió al govern valencià de vertebració del territori, volem cosir el territori. L'any passat ho vam fer a València, enguany estem fent-ho a Alacant, és a dir, Focus PIME Empreniment Comunitat Valenciana, i volem que quede palès, i volem seguir en qualsevol indret del nostre territori. Probablement l'any que ve serà Castelló, però volem estar en Elx i volem estar en zones on realment aquestes característiques d'empresaris i d'empreses que tenim en el nostre territori puguem reforçar-les, no? I xicoteta que volem que vagi fent-se gran i potent. Claro que sí, totes aquestes ferramentes, conforme deia, que són importants i sobretot donar una visió de cooperar i de col·laborar, no? És a dir, jo crec que estem en un moment que hem de fer moltíssima pedagogia i hem de deixar el caïnisme en el que hem estat treballant immersos durant molts anys i començar a pensar que des de la col·laboració i la cooperació tenim la capacitat de créixer com a territori, no? I aquesta visió de l'economia és la que tenim que anar impregnant en tota la nostra gent jove i fins i tot en els empresaris que porten molts anys ja treballant en les seues empreses, no? Perquè si no col·laborem no creixerem, si no sumem no creixerem, no serem potents en ningun aspecte, no? I per tant, aquesta és la línia que volem engegar i sobre també una altra línia que m'agrada comentar molt, no? Que és l'àmbit social o l'àmbit de valors que ha de tindre la nostra economia. Jo la pregunta que sempre deixo damunt de la taula és que l'economia ha de ser social sí o sí, perquè si l'economia no és social, què és? Això és el verdader interrogant. I tampoc hem de catalogar l'economia social o l'empreniment social com a tal, perquè això vol dir que n'hi ha un empreniment o una economia antisocial. Per tant, tot ha d'estar dintre de l'àmbit d'aquestes sinergies que l'economia comporta, no? Que està inserida en la societat i, per tant, és important que la societat també es senta beneficiada de com anem generant economia i sobretot també una part molt important dintre dels valors que és que hem de pensar molt en el medi ambient, hem de pensar en les futures generacions. Si no generem economia pensant en el nostre territori també estarem fent una errada molt gorda, no? Perquè en un moment determinat el territori quebrarà i aleshores generarem un greu problema a les futures generacions. Així és, vull dir, tot el que no tinga rostre humà, la veritat que perd molts valors, no? Molta qualitat, entre cometes, no? Hem d'intentar fer aquests contactes, és a dir, estem en un món de noves tecnologies, en un món on anem molt ràpid, on innovem molt a pressa, però no hem de perdre mai de vista que si hi ha alguna cosa que té valor afegit i que diferencia una empresa d'una altra, és el capital humà. És a dir, les persones són les que diferencien d'una manera o altra aquest valor afegit o aquesta qualitat del producte que té una empresa respecte a una altra. I això no ho hem de perdre mai de vista. Vull dir, les màquines es poden copiar, es poden comprar, es poden reproduir, però el que no es reproduirà mai en la vida és la capacitat d'aquest equip humà que pugui tenir qualsevol empresa. I això ho hem de cuidar, perquè és el que diferencia realment una empresa d'una altra i aquest valor afegit que li volem donar a una empresa i al producte que es fa en una empresa. Claro, que siga valent. El més important és ser valent i si té una idea que la porte fins les últimes conseqüències per a que si al final té que generar-se una empresa es genere, no? I a més dir-los a tots els jovens i les jovens que la Conselleria d'Economia està oberta, que estem al seu abast, que en tot allò que els puguem ajudar que vinguen i que parlen amb nosaltres. Els acompanyarem i en tot allò que els puguem ajudar volem ajudar-los. Si Focus PIME i Emprenedoria és una ferramenta que posem a l'abast de tota la gent, però bàsicament de la gent jove, està claríssim que la Conselleria d'Economia està a l'abast tots els dies de l'any i durant molts anys, que la utilitzen, que vinguen,
que parlen en el conseller, en els secretaris autonòmics, en els directors generals, que no tinguin cap problema. Nosaltres estem per a servir. Els que estem gestionant la conselleria som un instrument al servei de la ciutadania, que se n'aprofiten, perquè no és una qüestió d'aprofitar-se'n, és que ens toca estar al costat de la gent i ajudar-los en tot allò que puguem. Per tant, dir-los que vinguen i en tot allò que es puguem ajudar estarem ahí. I ells, torna a repetir, que siguin valents, que no tinguin por i que el futur està en les seues mans. Per tant, hem d'apostar moltíssim per la gent jove i anem a veure si entre totes i tots, perquè la qüestió de l'ocupació és de tota la societat, de tots els empresaris, de diferents sectors, és una tasca de tot el govern valencià fent possible que baixi, vull dir, que pugi l'ocupació i que baixi l'atur. I ahir estarem treballant tot el temps que calga, si cal les 24 hores del dia, ahir estarem, però sobretot que s'animen i que siguin valents perquè això és el que donarà resultats, jo dic que a curt termini més que a llarg termini.